Viladecans l'any passat va ser el 75è aniversari del club i és un moment molt especial per aquest club i aquesta instal·lació, la instal·lació olímpica, que dona l'oportunitat que els quatre millors equips de la Lliga Nacional disputin aquesta Copa del Rei, que el Viladecans espera que sigui la 20ª. Va guanyar 19 de seguides, té aquest rècord esportiu, que el va guanyar des del principis dels anys 90 fins a l'any 2000 i té aquesta oportunitat de poder revalidar un títol que fa temps que necessiten a les vitrines del club d'aquí del Baix Llobregat. Bé, estem molt orgullosos de poder acollir el Campionat d'Espanya aquí a Viladecans, més després del que hem passat durant aquests anys amb la situació de la pandèmia, l'esforç que han fet els clubs, el club de béisbol de Viladecans i els clubs de Viladecans per mantenir la seva activitat i, lògicament, el poder organitzar aquest torneig, aquesta final, és fruit d'aquest esforç del béisbol de Viladecans. Estem encantats, els nois s'han preparat, són una colla de nois a nivell amateur que s'han preparat per poder competir en aquesta competició i com amb ells els vaig dir l'altre dia, a partir d'aquí arribaran fins on ells vulguin perquè el mèrit és seu i si es diverteixen i juguen poden tornar amb la copa cap a casa.